amics i amigues, com esteu? Mireu, sabeu quin conte he trobat en l'armari este matí? He trobat el conte del xiulet. I he pensat, els juners i les juneres fa molt de temps que no l'han escoltat, segur que tenen superganes d'escoltar-lo. Així que he pensat en contar-vos-ho. Diu, això era una vegada un xiquet que tenia un xiulet. I tot el dia anava per tot el poble tocant el seu xiulet. Mare, que content anava aquest xiquet en el xiulet. Però un bon dia no trobava el seu xiulet i es preguntava, i on estarà el meu xiulet? On estarà? No el trobo. I se'n va anar tot trist a buscar el seu xiulet. Plorava i plorava perquè no trobava el seu xiulet. I va veure a un gosset que portava a la boca el seu xiulet. El xiquet li va dir al gosset, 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 me dones el meu xiulet? I el gos li va contestar, no et donaré el xiulet si tu no em portes un tros de pa. Pues hauré de buscar el pa. Mira, se'n va anar corrents a sa casa i li va dir a la seva mare, mare, dona'm pa. Sa mare, que estava calfant la llet al foc, li havia passat una cosa, que se li havia cremat tota la llet. I li va dir al seu fill, mira, jo et donaré un tros de pa si tu em portes llet. Ui, i on aniré a buscar la llet? Ah, clar, a les vaques. I se'n va anar. Mira, ha sortit de sa casa, corre, i va anar a veure les vaques. I es va dir, vaques, me doneu llet? I les vaques li van dir, mira, així no tenim herba, així on estem pastant. No te podem donar llet si tu no ens portes herba. Pues mira, aniré a buscar-la. I va pujar al prat. I va cridar, Prat, dona'm herba. I el prat li va contestar, com no portes una corbella per a tallar-la, no et podem donar la herba. Ui, i a qui li demanaré? Ui, ja ho sé. Li demanaré al ferrer. I va marxar a casa del ferrer. I li va dir, senyor Ferrer, em deixes una... Molt bé, corbella per a tallar l'herba? I el senyor Ferrer, que tenia molta gana, que era hora d'esmorzar, li va dir, mira, jo et deixaré la corbella, però si tu em portes un entrepà de cansalà. Ui, i on he de buscar la cansalà? Pues als porquets, clar. Va marxar als porquets i els va dir, porquets, em doneu cansalà? I els porquets feien, però quina cansalà t'hem de donar? Si no ens portes bellotes, que no en tenim. Ui, doncs aniré a buscar-les. I va marxar, sabeu a quin poble va anar? Se'n va anar a Culla, que hi ha una carrasca supergran. I allà baix es va posar i li va demanar, Carrasca, em dones bellotes? I la carrasca, amb tota la gran que era, li va contestar, no te les puc tirar si tu no ens portes el vent. I es va posar a cridar el vent, sí, i cridava, vent de ponent. El vent va tirar les bellotes, que va portar als porquets. Els porquets li van donar la cansalà, que va portar al ferrer. El ferrer li va donar la corbella, amb la qual va tallar l'herba. L'herba la va portar a les vaques. Les vaques li varen donar a ell la llet, que va portar a la seua mare. La mare li va donar un tros de pa, que ell va donar... A qui va donar? Va donar al gosset. I el gos li va donar a ell el seu xiulet.
I conte contat, este conte s'ha acabat. Vinga, xics i xiques, a veure si trobem un altre conte i un altre dia ens en conto un altre. Vinga, un beset molt fort i adeu, fins